que és que la iniciativa sorgeix de 4 amics, de 4 famílies, de fet, no? Que passats 48 anys, 47-48 anys, segueixen vinculades a l'empresa com a accionistes. Jo simplement voldria fer un agraïment. Jo tinc la meva esposa aquí, crec que ha sigut una col·laboradora molt important en la meva vida. Ella ha agafat la funció d'educar els fills i ha sostingut aquest element i m'ha fet que a mi jo tingués una certa llibertat per poder actuar, i ens hem compenetrat molt bé, jo crec, en aquest terreny. Li agraeixo moltíssim. Fa 50 anys que ja estem casats, vol dir que ja tenim una trajectòria llarga. Bé, jo neixo a Estamariu a l'any 1941, per tant tinc 76 anys aviat, i neixo d'una família d'agricultors en un poble que està a 1.080 metres d'alçada i que tenia 200 habitants. Els meus pares van tindre 8 fills reals, algun de fictici. I llavors, vull dir, realment jo soc d'una família molt àmplia, agrícola, del Pirineu, just durant la Guerra Mundial. A casa gana no em van passar mai, vull dir, perquè teníem ovelles, teníem cabres, teníem de tot, no? I jo diria d'aquesta època ressaltaria dos fets importants. Un, la idea de globalització. Jo crec que, sent petit, jo vaig sortir d'Estamariu als 9 anys, vol dir que vaig viure relativament poc allà. També vull dir que als 6 anys no sabia parlar castellà. I realment jo la idea de globalització crec que la vaig tindre a Estamariu degut a que les estrelles quasi les tocaves i veies que la Terra era molt petita. I aquella sensació de terra petita i a l'univers, allò jo crec que em va obrir molt el meu horitzó. Un altre fet important que jo crec que en aquesta època per mi em marca molt és el fet que un dia anant amb el meu pare des de la Seu d'Urgell cap a Estamariu, hi havia la carretera que anava cap allà, aquelles plataneres típiques que hi havia ombra, doncs pel camí vaig veure un senyor vestit de vermell, que era molt alt, era el bisbe Ramon Iglesias Navarri, just després de la Guerra Civil Espanyola, i bé, ens vam trobar amb el bisbe i sus acòlitos, i el pare, com que era bon religiós, doncs va fer un petó a l'anell del bisbe, i el bisbe li va començar preguntant coses i li va preguntar: Pere, com es diu vostè? Pere, d'on és? D'Estamariu. Escolti'm, i vostè quants fills té? 8. I no en té cap per 10? I em mira a mi, que tenia 6 o 7 anys, i em diu: aquest. Per tant, ja vaig tindre el destí assignat, no? Una altra cosa que recordo molt d'aquesta època és l'ambició de sortir d'aquell món, que era un món molt petit i que realment estava estret per tot arreu, no? A mi el seminari em va donar aquesta perspectiva. Llavors us diria, què em va portar el seminari? A mi el seminari jo crec que em va portar una part de l'educació més important meva. Jo crec que la part de formació humanista que vaig tindre al seminari, l'obediència, imagineu-vos l'obediència que era en el seminari, la capacitat de raciocini, clar, vull dir, nosaltres quan teníem 14 anys, 13-14 anys, parlàvem grec, llatí, català i espanyol. I no us podeu imaginar què era parlar grec. Per tant, va ser una part de fer treballar el raciocini i la creativitat. Vull dir, ja tenies que ser creatiu si no et quedaves enrere, no? Una altra cosa que vaig aprendre molt al seminari és realment el tema de ser autònom. Clar, els meus pares em van agafar, em van posar al seminari als 9 anys, als 9 anys em van tancar allà, i jo veia els meus pares un cop cada mes tirant llarg.
Per tant, l'autonomia era total, no? I després, potser em repeteixo aquí, una mica la part d'imaginació i raciocini, perquè la imaginació en el sentit de que allà sempre tenies que imaginar-te què faries, què series, tal i tal, no? I el raciocini, escolti'm, la filosofia ens marcava que treballaves contínuament d'una forma molt racional, no? Jo alguna vegada he pensat que jo quan vaig sortir del seminari doncs tenia el cervell deformat, no? Cap a un costat, si es veiessin els cervells, vull dir, tenia el cervell deformat amb la lògica i, lògicament, el raonament. Aquí, als 13 anys, vaig decidir que no continuaria el seminari. Els pares, a la meva mare em va dir, escolta'm, estàs segur? Era molt religiosa. Ella s'havia imaginat que seria la meva majordona i realment diu, vols estar segur que no d'això? Dic, escolti'm, jo, mare, no, aquest no és el meu camí. Jo, escolti'm, a mi m'agrada la mecànica, m'agraden els cotxes, m'agrada tot aquest món, no? I la realitat és que jo als 13 anys va decidir que no continuaria el seminari i vaig estar fins als 16. La raó és molt senzilla, la raó és que jo tenia que tindre el batxillerat per poder començar una carrera. Surto del seminari amb 16-17 anys, per allà aquella època, i llavors començo els estudis d'enginyeria i posteriorment ja treballant el tema d'administració d'empreses. En aquella època, vull dir que era Asfor, no hi havia SADES ni ESES ni totes aquestes coses. Vaig treballar durant 3 anys en una empresa que es deia París Morató i als 3 anys vaig veure que tenia un sostre i realment en aquell moment vaig haver que començar-me a plantejar què volia ser de quan seria gran, no? Bé, aquí comença Fluidra, amb un senyor castellà, que és el Robert Garrigós, el primer senyor de l'esquerra. Formàvem part d'un equip de matrimonis i en l'equip de matrimonis jo una nit començo a explicar que jo la meva vida que la meva vida professional havia arribat a un límit, que realment jo volia créixer més, i el Robert em va dir, home, nosaltres busquem un per fer material de piscines, perquè ells es dedicaven a construir piscines, que era Reindesa, que probablement algú de vostès els sona. Bueno, jo a casa meva, després de la reunió en parlem. Es va quedar, jo tenia una sola ampolla de ginebra, ens vam sentar els dos davant d'una ampolla de ginebra i va néixer Fluidra. Astral Pool, Societat Anònima de Construcciones Metàl·liques. Jo inicio la companyia i jo us voldria donar uns quants flaixos. L'estratègia que jo vaig mantenir a la companyia durant els primers anys, no? Primer, consells d'administració mensuals, és a dir, en aquella època jo recordo que treballava en una empresa que tancaven els comptes al cap de 2 anys que s'havia produït el tancament de l'any. Doncs no, nosaltres cada final de mes, aproximadament del mes següent, tancàvem la companyia, per tant, un objectiu clar en el qual existien els 4 accionistes, el senyor Corbera, el senyor Garrigós, el senyor Serra i un servidor de vostès, i allí, lògicament, també es va formar un consell realment cohesionat. Érem un consell d'administració, érem amics, cadascú tenia les seves tendències, però realment érem uns amics i realment teníem un objectiu clar, és fer créixer aquella companyia. Jo crec que el segon tema, l'objectiu real que jo vaig tindre, era tindre un equip molt integrat, molt proper i sobretot motivat. Ara. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí en aquest acte del cicle Capitans d'Indústria. Alguns que tinc identificats a la sala
Sabeu que ja és el tercer acte, la tercera trobada d'aquest cicle. Jo crec que l'altre tema també important que per desenvolupar l'empresa en aquestes èpoques va ser el tema de la direcció per objectius. Bé, en l'any 1992 realment es comença el fet de crear patrimonials, primer dels accionistes, perquè aquí tenim 3 fills, l'altre 4 fills. No, miri, creem unes patrimonials i aquestes patrimonials només un fill podrà ser representant de la companyia al Consell d'Administració. I això, lògicament, ens va portar una certa tranquil·litat. I a continuació comencem la integració de totes les companyies per intentar formar un grup. Iniciem per un altre costat la idea de que els fills de cada un dels accionistes poguessin fer un training a la companyia, perquè havíem decidit que només un dels fills podria succeir-nos. Per tant, vam fer un training dels 4 fills dels 4 socis, menys el del Robert, que no va voler participar-hi, i el training d'aquests 4 accionistes, perquè era més jove, el training d'aquests 4 accionistes, doncs, un per una raó, l'altre per l'altra, es va anar d'això i al final va quedar l'Eloi, d'alguna manera que, ja era o este o ninguno. Per tant, arribem ja a dir, definim qui serà l'element de successió, no? L'Eloi entra a Fluidra l'any 1994, queda com a responsable d'investigació i desenvolupament. El 98 entra com a director de logística i crea el centre logístic que tenim a Massanet, que ens va donar molts mal de caps i que avui és com una joia. El 2000 entra com a director general d'Astral, del sector de piscines a Espanya, i el 2002 com a director general. Per tant, diguéssim, aquest va ser el període, no?, d'introducció de l'Eloi. El 2002 és l'any en què, amb tota aquesta reestructuració i consolidació i agrupació, doncs clar, com que havíem donat participacions a petits accionistes, doncs ens trobem que teníem una sèrie de petits accionistes que realment ens sobraven per tot arreu. Llavors va ser el Banc de Sabadell, que va aparèixer com a capital risc i va comprar un 20% de les accions dels minoritaris per realment desfer-nos una mica de tots els minoritaris. Això també va permetre un segon element important, que va ser el fet de que els minoritaris que teníem van realitzar el seu treball, que ja portaven un recorregut important a l'empresa, i van poder realitzar, i molts d'ells han pogut viure dignament i bé des d'aquell moment, no? Per tant, el Sabadell ens aporta ja un element del capital risc i una mica la incògnita de dir, què volem fer, no? I a partir d'aquí jo els diria només que llavors el 2007 s'incorporen els fills ja dels altres accionistes al Consell d'Administració. Jo em mantinc com a president del Consell d'Administració i, lògicament, agafo el camí de la retirada. Tenia 60 i pico d'anys. El que també els voldria dir que aquest període és el més dur de la meva vida, perquè una cosa és construir i l'altra cosa és deixar, no? Quan un té, li costa molt deixar, no? Aquest període és un període que jo crec que l'Eloi ja també us en parlarà, crec que és un període difícil, però que hem tingut tensions entre ell i jo, però que realment jo crec que l'hem fet esplèndidament bé.
hi havia un altre element que ja estava aquí sota allà el 2002, quina línia seguiríem, si aniríem a borsa o aniríem, o vull dir, realment vendríem la companyia. Algú alguna vegada m'ha preguntat, bueno, i vostè per què no se'n va anar sol? Jo sempre responc el mateix, no? Vull dir, mira, jo no me'n vaig anar sol perquè jo estava molt bé amb el qui estava, i segon, probablement que els riscos que jo vaig agafar, acompanyat, tot sol no els hauria agafat, i possiblement on vaig poder arribar no hi hauria arribat, no? I possiblement on vaig poder arribar no hi hauria arribat, no? A partir d'aquí, un parell de persones més perquè han sigut estratègiques en la meva vida, l'Antonio Llastarri, que va ser el mentor de l'Eloi durant un període, tot el període que l'Eloi va estar a dintre de l'empresa. Jo, lògicament, vaig voler-me inhibir del fet de tindre una relació directa amb el meu fill, perquè tots vosaltres sabeu que això és una mica complicat. Sí que el que sí va ser clar que els socis eren socis, diguéssim, eren accionistes, però inicialment, diguéssim, no estaven a la gestió de l'empresa. La gestió de l'empresa la vaig portar jo inicialment, molt poc temps s'hi va integrar el Robert Garrigós per tota la part de desenvolupament de producte, i el Robert llavors després se'n va anar cap a la Garrotxa amb una sèrie d'empreses que vam obrir d'injecció de plàstics, perquè van començar a entrar dintre del món del plàstic, dels polièsters i de totes aquestes coses. A França jo tenia un R6, me'n vaig anar a França carregat de peces, vaig donar la volta pel mercat francès i cada client que visitava a França em deien «Cet material, c'est espanyol, c'est una merda». I jo, pum, queia a terra. Però em vaig donar compte que quan vaig entrar a França els preus tenien un nivell, i quan vaig sortir per l'altre costat els preus havien baixat, i vaig dir algú t'ha escoltat. I al 71 vaig començar a exportar els primers productes a França, per tant, al cap d'un any i pico. I la delegació francesa es va muntar l'any 76. Tiro ràpid. Bueno, jo sense estar al seminari també vaig viure el tema de l'obediència, la responsabilitat, la cultura de l'esforç, ¿no? Pues una miqueta, pues porque claro, el de arriba estava muy marcado, ¿no? I llavors pues també m'ha tocat viure-ho, no? D'una miqueta més a distància, no? Menys fosca, però també. I bueno, i des d'ahir de petit jo crec que l'empresa la vivim de diverses maneres. La vivim perquè bueno, aquest tema que el pare sortia a viatjar i s'anava fora pues, sempre donava la sensació que tenies un pare que era un Superman, no? I això com a nen pues, li feies anar la imaginació. La vivim perquè ell ha parlat de molta gent i realment i ha fet servir la paraula d'amics, i això era veritat perquè els veies per casa i passaven i hi havia relació, hi havia trobades, hi havia coses, i veies que la gent aquesta que treballava amb el pare doncs eren com una mica una família ampliada, no? I la vivim perquè quan arribava a vacances, malgrat traguessis bones notes, t'hi tocava anar a treballar, no? Ni sigui a carregar camions o fos a muntar vàlvules a CEPEX, no? Però t'hi tocava passar-t'hi uns dies, per tant també la vivim doncs de ben petit. Jo, potser perquè m'enviava treballant allà, quan vaig començar a estudiar enginyeria, vaig dir jo a l'empresa on el meu pare és el que mana, no hi vaig a treballar, bueno, ni que em matin, allí no hi vaig, és a dir, a tots els sitios menos a este m'encontraran, no? I començo a estudiar enginyeria, acabo la enginyeria, jo soc bastant, la part tècnica soc bé, però tota la part de llengua és molt dolent i vaig pensar, hòstia, alguna d'anglès hauràs d'aprendre, i quan vaig acabar enginyeria me'n vaig anar 4 mesos a Anglaterra. Tenia una època una miqueta més hippie en aquell moment i una miqueta més distant, potser, jo recordo que teníem bastantes trobades d'una adolescència potser una mica tardia, i quan estava allà a Anglaterra, de fet teníem una petita companyia amb un amic que fèiem, perquè quan estudiàvem enginyeria, vaig fer enginyeria i informàtica, van crear una empresa d'informàtica i tal, que treballàvem molt però no hi guanyàvem res, i
i jo el pare va venir-me a veure, jo vaig baixar de Bristol cap a Londres, i la veritat que vam tenir un sopar maco. Jo els recordo, saps? D'aquelles coses a la vida que et queda, no? I recordo que vam poder parlar de moltes coses i tal. I jo en un moment donat li vaig dir, ostres, pare, jo és que m'agradaria, comprar-me un cotxe, però clar, és que m'agradaria comprar-me un cotxe i tal. Bueno, jo em volia comprar un R4, que de fet és el que em vaig comprar, un R4, i no tinc, no sé com ho faré i tal. I em va dir, home, doncs vine a treballar unes hores a Fluidra, a I+D necessitem gent, entra per aquí, que algú t'hi podràs guanyar, podràs comprar el cotxe. Jo li deia, per aviam si deixaven algú, no? I em va tocar anar a pencar. Bueno, doncs vaig començar, quan vaig tornar d'Anglaterra, I+D, i el meu pare parlava, no? I vaig començar a treballar amb l'Antonio. Jo crec que això va ser una gran sort, no? Perquè possiblement hagués sigut la relació directa molt complexa i l'Antonio va ser una persona que va fer d'enllaç, no? De moltes maneres, no? Entre jo i el meu pare, entre jo i la resta dels accionistes, entre jo i la gent, no? Perquè al final és una persona que vulguem o no em donava consistència en moments que jo estava realment començant. No? Amb l'Antonio, de fet, treballem molt junts i passem molts anys, vull dir que d'aquí pràcticament fins a 2 anys abans de la sortida de borsa, la veritat és que la relació amb l'Antonio és molt forta. No? Entro jo a dir que això és una sort perquè el fet de començar t'entra com una miqueta una droga a la sang, que ja no la deixes, dius, ostres, això m'agrada, aquí disfruto, aquí doncs vaig fent camí. Aprenc molt, vull dir, tu abans comentaves, vaig passant per diferents llocs, jo crec que aprenc moltes coses, conec molt la companyia, hi ha projectes molt interessants, la fusió del mercat espanyol, hi havia 5 empreses, la creació de Tres Logístics, que va ser un pas i un canvi de model molt important per la companyia. Aprenc molt i ara amb la distància, potser en aquell moment era inconsciència, no tenia molta consciència de si protegit o no protegit. Ara amb la distància veig que ben protegit, vull dir, pencava, treballava, feia, però home, les esquenes hi havia tant l'Antoni com el meu pare, vull dir que al final estaven allà realment portant i dirigint el barco. Arriba un moment que jo diria que aquesta és la meva primera experiència, que és una experiència més de formació, més basada a aprendre i a conèixer la companyia des de baix, a conèixer el mercat des de baix. Després ve una altra època, que el meu pare diu ja l'època comença el 2002, amb l'entrada del Sabadell en el capital, comprant els minoritaris. Clar, l'entrada del Sabadell, jo que ho veig i és la perspectiva que tinc jo, i potser en aquell moment no la veia tant, amb el temps també m'he anat donant compte, clar, ajuda molt a tot aquest canvi generacional, però no només al nivell de la direcció, sinó també a nivell de lo que era l'estructura d'empreses. El meu pare explicava moltes empreses, amb molt soci, amb soci minoritari, que havia anat creixent. Clar, allí també hi havia un canvi generacional a fer, i el fet que d'alguna manera aquesta gent fos capaç de realitzar part del patrimoni que havien construït amb l'entrada del Sabadell i poder d'alguna manera capitalitzar això, també va facilitar moltes coses després en el dia a dia, moltes aquestes fusions, que la gent es retirés sense resistències, que la gent ajudés pel projecte. Crec que aquesta entrada va ajudar molt en això, i jo en el dia a dia la veritat és que la percepció i la sensació és que tothom remava amb aquesta i en la mateixa direcció. Va ajudar perquè va estructurar el Consell amb les 2 generacions, el meu pare explicava, tots havien, perquè en Bernat Garrigós també va estar treballant uns anys a la companyia, el Bernat que havia estat als Estats Units obrint el mercat en allà, l'Òscar que havia estat, doncs aquesta generació que també coneixia la companyia bé, s'incorpora al Consell i vivim al Consell les 2 generacions, i crec que el Sabadell també aporta un fet diferencial, perquè al final no estan només les famílies con les 2 generacions, sinó que entra un soci financer amb el que això significa, i gent que també ha posat diners perquè creu que allí hi ha un projecte important a realitzar i que dona una gran, jo penso, compensa molt bé l'estructura que teníem muntada. Els valors de la companyia són molt forts i la companyia ja és molt forta en aquell moment.
que a mi no, em posen al davant de la part de piscines. No? 2 anys abans, del 2007, que és quan vam sortir a borsa, jo recordo que el meu pare em venia i em deia, bueno, aquí tenim tot això que hem creat i no sé què, i al Sabadell també vam parlar que en algun moment tindria que sortir, i per on sortirà? Tu què vols fer? Tu què penses? Ens hem de vendre la companyia, hem de sortir a borsa, hem de fer... Jo pensava, per què em pregunta a mi el que penso? Jo, la feina que tinc per gestionar això, i el tio deia, jo què sé, jo no ho sé, pare, jo... No, però no, tio, és molt important, que tal i qual, i em feia creure que, no?, com si jo tingués alguna cosa a veure en aquesta decisió, no? Ara després ho he entès, no? Suposo que el tio devia estar provant, perquè el meu pare sempre juga a 3 bandes quan juga... Si jugués a billar seria típic tio que per donar la bola ja ha vist la jugada a 4 o 5 bandes, no? Doncs allí estava mirant de dir, bueno, aquest tio fins on, quin nivell de compromís té aquí, no? Jo crec que bàsicament intentava valorar això. I dic això perquè recordo després, perquè vam dir, bueno, doncs hi ha aquestes opcions, no? Bueno, hi ha l'opció de vendre'ns la companyia, hi ha l'opció de sortir a borsa, va venir un competidor americà a mirar si ens compraven i tal, vam entrar en negociacions amb ells per vendre'ns la companyia i ell anava preguntant, escolta'm, i tu què vols fer? I jo, hòstia, aquest tio... I bueno, un dia me n'anava cap a l'aeroport, em portava ell, me n'anava a negociar amb aquesta gent, finalment on arribàvem d'acord, i jo anava en el cotxe i li dic, escolta'm, pare, que és que jo això no ho vull vendre-ho, és que hòstia, això tenim que continuar, hem d'anar a sortir de borsa. I llavors em diu, la companyia no és teva, aquesta decisió no és teva. I dic, hòstia, doncs si porta 3 mesos dient-me que pensi què vull fer, no? I ara que ho dic em diu que no. I de veritat que allí vaig prendre una cosa que és molt evident però que costa molt en el dia a dia i sobretot quan estàs una miqueta, quan la família també hi té un interès i estan aquí, que ostres, que hi ha 2 barrets molt diferents i que la meva funció allí era, i que penso que és la funció al final si estàs com a directiu i que la tens que tenir molt clara, tu no estàs perquè el món giri al voltant teu, sinó tu estàs perquè el món giri en la direcció correcta i que al final els socis tenen que prendre una decisió i ella em va dir, escolta'm, tu has d'arribar fins al final i que els socis decideixen, que et miraran i et preguntaran a tu què penses, clar que t'ho preguntaran, però ostres, tu els tens que donar les opcions ben fetes i arribar fins al final, no? I crec que aquest és un dels aprenentatges que allí vaig tenir, no? I l'he fet així, us el volia explicar perquè per mi mentalment va ser complex arribar-ho a entendre, i penso que ho he entès ara, en aquell moment no ho havia entès. Doncs, bueno, al final ens plantegem això i crec que sí que és veritat que ens incorporem la segona generació, tant en la direcció, jo, com en el Consell, en Bernat i tots, i estem tots en allà, i hi ha una implicació molt forta, però el procés de sortida a borsa també està fet d'una manera que imagino que pensada, o vull imaginar, en el que realment la segona generació tenim una implicació molt alta, no? És a dir, com serà l'estructura de govern d'aquesta companyia una vegada estigui cotitzada, qui seran els independents, com ens imaginem, és a dir, quines participacions sortirà, quina part sortirà cotitzada, quina no, quines seran, com serà, i aquí realment treballem i ens coneixíem bastant bé, perquè tant amb els 2 Bernats com amb l'Òscar ens coneixíem molt, perquè havíem coincidit a l'empresa, havíem treballat, teníem la relació del Consell, però allí és un moment en què ens hem de posar d'acord nosaltres. Evidentment, a darrere tots, no? M'imagino que tu anaves i parlaves amb el Bernat, l'Òscar amb el d'això, i algun dia aquest home em fotia cap com un timbal, no? I, bueno, sí, vull dir, hi havia, però la realitat és que la escenificació i la feina i el treball l'havíem i la vam fer doncs molt nosaltres, no? El procés de sortir a borsa és un procés també molt, per mi molt enriquidor, no? I sortim a borsa el novembre del 2007 i tal com sortim nosaltres provoquem tota la caiguda dels mercats financers, que el Lehman Brothers també foti fallida, no? I, hosti, un follon espectacular, no? Quan d'alguna manera,
ostres, nosaltres estàvem en un entorn completament nou, de transparència, de comunicació, de regulació, de tal, ostres, i en comptes de trobar-nos un entorn fàcil, ens trobem un entorn complex. Començament no en teníem massa bé res, perquè queien les accions, queia el valor, queia tal, i nosaltres anàvem bé, no? I sí que teníem, perquè els independents, jo crec que aquí tenen una aportació bastant important, sobretot quan afrontem la crisi, ja hi havia veus que deien, cuidao, que us ve, i algú us passarà, i evidentment va haver un moment que ho vam entendre, no? L'any 2009 va ser un any molt dur per la companyia, molt dur per mi com a gestor, perquè tenir una companyia que té una dinàmica de creixement d'un 25%, a veure que al gener del 2009 les ventes cauen un 60, que al febrer cauen un 40 i que dius, hosti, ens fotem una nata, i a més a borsa, i a més explica-ho, i a més, vull dir, ostres, és un xoc molt gran, a més amb una companyia molt descentralitzada, on les decisions, ostres, s'han de prendre a molts llocs, perquè les 100 empreses, per molt que simplifiquessin cap a la holding, vull dir, a sota hi són, vull dir que estan implantades i estan allà, no? Crec que el fet d'estar cotitzat ens dona dues coses molt bones, ens dona una certa antelació, ens anticipa. Jo crec que si haguéssim estat nosaltres sols amb un consell més familiar i tal, ens hagués costat prendre les decisions més ràpid. El consell fa una feina molt bona i al final ens diuen, escolta'm, aquí s'ha de veure com, no sabem a quan quedarà el mercat, però tu t'has d'ajustar al mercat i has de generar caixa, i fem un enfoc a caixa brutal. Primer any i quasi únic any que Fluidra entra en pèrdues, on ens gastem molts diners per reestructurar la companyia i on fem un enfoc de caixa brutal i on l'equip reacciona d'una manera espectacular. I crec, i després ho veig analitzant amb posterioritat, que aquest caràcter emprenedor, aquest caràcter de que la gent a l'empresa era seva, una vegada, si el missatge era molt clar i el missatge s'entenia, l'execució era molt ràpida i molt real, tot i que pogués ser dolorosa, perquè tothom entenia que era necessari fer això. I es va fer i es va executar amb molta rapidesa. Bueno, ara estic a l'última etapa, aquesta ja la veig gloriosa, no? De nou, jo penso que portem uns anys on el creixement es torna a veure, la companyia està en màxims de facturacions, estem creixent i duplicant els resultats, veiem que encara tenim molt camp per córrer i molt camp per créixer. La companyia és més eficient avui que era abans d'entrar a la crisi. Tota aquesta crisi ens ha ajudat a ser una companyia amb uns processos i una manera de fer les coses més eficient, i quan mirem cap endavant i portem ja 2 o 3 anys amb creixement, veiem que la companyia té, com els deia, molt recorregut. Jo quan em miro tot això, no sempre si m'anaves a fer la pregunta, però t'he dit que me la fessis, però ja me la faig jo. No, jo quan miro això dius, ostres, i tot això, quines són les claus de tot això, d'aquest procés de canvi, de generació, de fer això, no? I ara ho parlo des d'una perspectiva meva, des de la meva, i suposo que aquí això té moltes cares, no? Des de la meva cara, jo diria, la figura de l'Antonio és clau, aquesta persona amiga que treballa amb el cor, que et fa de mentor, que és un tio de pes, balancejat, que t'acompanya, que sap fer realment aquest joc. És a dir, no és només la funció del mentor, sinó també és qui l'executa i com l'executa, i quins valors té aquesta persona. I jo diria, ostres, això és una figura per mi molt clau, almenys perquè jo fos la persona que avui estigués aquí al davant. Segurament si no hi hagués hagut un mentor i no hagués sigut l'Antonio, no sé si això hagués arribat aquí. La segona, des del meu punt de vista, són els accionistes. Ho comentava, però tant primera generació com segona generació. Segur que ells s'han qüestionat si l'Eloi tenia les capacitats, fins on arribaria, no arribaria, però es fa amb una objectivitat, jo crec, fora de dir, és que aquest és el fill del primer, del no sé què, és a dir, hi ha una visió molt honesta en això, i l'acceptació és molt bona, i possiblement jo també me'n dono d'això compte, o potser te'n fas conscient als moments difícils, és a dir, quan hem passat els moments difícils és quan dius, ostres, aquí la gent la tens al darrere i realment, ostres, t'apoya, està amb tu, i d'això, i per tant jo crec que aquest caràcter
I això ha fet que això fos possible, no? Jo de l'equip també penso que ha sigut una part important, no? Puc parlar de l'equip actual, del qual hi tinc molta confiança, i hi ha gent encara de l'equip del meu pare, però també dintre de tot això hi ha persones amb les que d'alguna manera t'has apoyat i has crescut molt, no? I bueno, la meva dona també, que la tinc allà perquè també m'ha aguantat totes les cabòries i totes les baralles amb el meu pare i totes les nits de dir, hosti, és que estic fins als nassos, és que és un tocacollons, perdó, això, és que no sé què, no? Perquè també tens aquests moments, no? I al final diu, i aquest tic, la meva dona pensava, aquest tio està tonto, no? I llavors per què hi va? Tu, que no hi vagi, no? Pues per estar-hi, per aguantar. I, home, i després el meu pare. Jo crec que el meu pare fa dues coses que són difícils cada una per separat, però fer-les en conjunt jo crec que són molt estranyes de trobar, no? Una és tenir clara aquesta visió de dir, escolta'm, jo vull fer això, no? Jo tinc que començar a pensar en el retiro, la nostra companyia és complexa des d'un punt de vista d'empresa i tal, té molta força però és molt complexa, s'ha d'entendre molt bé. Escolta'm, això s'ha de fer amb temps i s'ha de començar i s'ha de fer un procés ben fet, no? És a dir, primer, jo penso pensar això, que això és molt complicat. I després, i tu ho has dit, i no em pensava que ho diries, però després que ho has dit, és fer-ho. Perquè de dir-ho a fer-ho hi ha un pas, i vull dir, jo ho he vist, vull dir, lo difícil que és dir, ostres, jo cedeixo quan jo encara em sento amb força, quan jo encara em sento bé, quan jo encara podria, quan jo encara no sé què, i tinc que anar, no? Anant deixant espai. Penso que això també ha sigut clau en aquesta història. L'avantatge, jo abans l'he dit, no? Jo crec que el fet de ser 4 accionistes, doncs les opinions, vull dir, si nosaltres d'alguna manera vam basar la companyia bastant amb el fet de tindre uns ràports mensuals amb un Consell d'Administració físic mensualment, a l'any 1970 o 71, doncs, clar, això ens va cohesionar molt els accionistes. Els accionistes no treballaven a la companyia, però tenien 4 ulls a sobre de la companyia. Per tant, d'alguna manera, la responsabilitat jo crec que era molt més gran. Això jo crec que va fer que hi hagués molta eficiència. Hi va haver un segon element important. L'element important és que entre nosaltres hi havia molt bon rotllo. I aquest bon rotllo es va mantenir. Ara jo crec, i ara ja em contesto jo sol una altra resposta, doncs a part jo crec que aquesta cohesió que hi ha hagut ha fet que els nostres fills també s'han cohesionat. Clar, nosaltres, cada una de les famílies, tenim les nostres patrimonials. Clar, doncs, vull dir, cada patrimonial té un responsable que avui pot gestionar un patrimoni, que aquest patrimoni no està només, el risc no és només fluidre, sinó que avui el fet de sortir a borsa i totes aquestes coses ha fet que aquest patrimoni, digués, es pugui gestionar cada un d'ells i per tant cada família té un patrimoni que pot gestionar el seu patrimoni. Per tant, les segones generacions d'aquestes patrimonials o les terceres, doncs d'alguna manera també s'han reforçat. I per tant jo crec que aquest és un element bastant estratègicament important. Perdoneu, Quines funcions, quina dedicació teniu definit? Nosaltres tenim una estructura de Consell avui on estan representats les 4 famílies i el Banc de Sabadell, que encara té una participació com a dominicals, i 4 independents. I en aquest cas coincideix que les 4 persones que estan, les 3 que no serien la família nostra, estan representades per la persona que porta la patrimonial de cada una de les famílies, per tant que representa a cada una d'elles, i per persones que han passat per la companyia, per tant coneixen la companyia molt bé de fons. Llavors, a nivell de Consell, realment nosaltres el que treballem és a nivell de Consell, nosaltres tenim els consells, tenim 8 consells a l'any, es treballa fort,
Tenim consells alguns de 2 dies, vull dir que treballem amb intensitat en el Consell i és un Consell que realment et mou i et fa pensar i realment d'alguna manera quan hi ha decisions importants actuar, vull dir, a vegades hi ha gent de l'equip que quan puja allà dalt es deuen pensar que allà dalt tot el que dic jo passa i a vegades venen allà i veuen que collins, què passa aquí, que això ho tomben o que això no va, vull dir, és un Consell que realment on té que fer la seva funció la fa. I aquesta balança de tenir gent, no?, que al final té un interès perquè hi té una part patrimonial molt forta allà dintre i que a part coneix la companyia, no?, amb suficient, no?, profunditat, doncs aporta molt valor, no?, i posa també molt en context aquests independents que aporten molt valor perquè tenen una visió externa i poden aportar això, però que d'alguna manera ajuda a compensar això. Llavors la dinàmica és realment molt bona. I funcionem realment amb un Consell molt fort. Després tenim les 2 comissions, tenim la Comissió d'Auditoria i la Comissió de Retribucions i Nombraments, i les 2 funcionen també molt bé amb els independents, no?, més independents que dominicals, però també els dominicals estan allà, no?, i hi ha alguns que estan a la part més d'auditoria i hi ha altres que estan a la part més de retribucions.